Gràcies, senyor president. Bé, els pressupostos de l'empresa pública Baersa preveu una reducció de pràcticament 15 milions d'euros, dels quals dues terceres parts suposen el capítol de personal. El passat 9 de novembre es va presentar la documentació d'un expedient de regulació d'ocupació que suposarà l'extinció de 439 dels 1.441 treballadors que Baersa té repartit en diferents conselleries. Ja ahir es veu ben clar quin és l'objectiu prioritari del Consell a l'hora de crear llocs de treball. No? Resulta evident que aquesta reducció dificultarà la prestació de serveis que fins ara Baersa prestava en règim de comanda, i entre ells sembla ser que els relacionats amb gestió dels parcs naturals seran els més afectats. Per això pregunta, com pensa la conselleria mantenir la prestació d'aquests serveis? Moltes gràcies. Senyora consellera. Gràcies, senyor president. Sí, té vostè la paraula. Sí. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. La situació de crisi econòmica i l'obligació constitucional de mantenir l'equilibri pressupostari ens obliga a adoptar decisions que no són fàcils de prendre, però que resulten necessàries per a que diversos serveis públics continuïn prestant-se. En aquest sentit, Baersa forma part del sector públic empresarial de la Generalitat i ha tingut una disminució de les comandes de gestió atribuïdes per diferents conselleries. Per això és precís fer una reorganització i un nou dimensionament de mitjans personals d'aquesta empresa pública, el que implica un ajust de recursos actuals. De fet, el projecte de pressupostos de la Generalitat per a 2013 presenta una disminució de recursos, tant pel que fa a les conselleries que fan les comandes com de les dotacions per a personal de Baersa. Per tant, i en quant a recursos destinats a la gestió i conservació d'espais naturals, estem treballant en el disseny d'un nou model respecte als espais naturals protegits, assumint un major protagonisme dels mitjans personals de la conselleria, a més de les comandes a Baersa. Però en qualsevol cas es mantindran els serveis essencials en aquest àmbit. S'aplicaran les mesures de protecció dels parcs naturals a les que les administracions estem obligades i es prestaran els servicis d'atenció al públic i de col·laboració amb les entitats locals que estableixen els instruments d'ordenació i gestió dels espais protegits. Moltes gràcies. Gràcies, senyora consellera. Senyor Torró. Bé, a banda de que sembla ser que aquest expedient de regulació d'ocupació s'ha perpetrat amb alevosia, no? Però no es fa una oficial fins una setmana després de l'aprovació del Real Decret de Procediment d'Acomiadament Col·lectiu, que facilita moltíssim tot això. A banda de que no sembla un ERO que estigui justificat en qüestions econòmiques, perquè ens trobem la sorpresa quan representem pressupostos i execució dels pressupostos, que en pressupostos executats anteriorment, el que s'executa en matèria de personal és molt superior al que realment estava pressupostat. Jo em pregunto, com afectarà això a les infraestructures i explotació de residus, per exemple, quan són serveis que seguiran produint-se d'una manera o d'una altra i en canvi estan afectats per l'ERO? Com afectarà el Departament de Qualitat, per exemple, i sobretot com afectarà el tema d'espais naturals? Vostè acaba de dir una cosa que realment m'ha semblat estranyíssima. Diu, un nou model en el que primaran els mitjans personals de conselleria. Quins? Quins mitjans personals té en aquest moment conselleria per prestar els mateixos serveis que estaven prestant-se en els parcs naturals? No sé això a qui pot enganyar amb aquest argument. Des de llavors a nosaltres ben poquet. No? Parlen vostès de les unitats de gestió, parlen vostès de coses que no acaben d'entendre. Per què van a llevar els guies en determinats parcs? Perquè en altres parcs el que estan afectats per l'ERO són els tècnics. Què passarà amb els centres d'atenció als visitants o al públic? Perquè jo realment, a mi em costa d'entendre com es pot fer això. Mira, li poso un exemple. El parc, o l'espai, o la nova unitat de gestió, com vostès diuen, d'IFAC, Serra Gelada i Puigcampana. Es quedaran tres persones per atendre 190.000 visitants a l'any, amb un centre obert de dilluns a diumenge i una oficina de dilluns a divendres. Tres persones que a més, a partir de 2012, ja no han estat a temps complet, perquè les innovacions de contractes, si estan fastuoses, que vostès es van inventar, resulta que només estan 9 mesos a l'any. Per tant, en la pràctica, són 2,25 persones les que tenen que atendre tot aquest espai. Senyora consellera,
com pensa atendre això? Quins mitjans humans de conselleria pensa traslladar ahir? De veres que és increïble el que vostès estan plantejant-nos. No valoren absolutament res a l'hora de planificar la distribució del personal. No valoren la superfície, per exemple, de l'espai protegit. No valoren el nombre de municipis. O no valoren el nombre d'habitants o les característiques socioeconòmiques. Ni tan sols valoren el nombre de visitants. Jo m'agradaria que ens explicara en base a quins criteris es generen aquestes unitats de gestió, com per exemple el tema d'Espadà Calderona, on els centres de treball estan a una distància de 50 quilòmetres d'un a l'altre. Senyora consellera, sap què passa? Que això tot fa olor al de sempre, a privatització. Perquè si vostès despatxen els treballadors públics de Baersa i pretenen substituir-los o mantindre serveis amb uns treballadors que no té, l'única explicació raonable que uno troba és que agafaran i subcontrataran, com ja està fent Baersa en moltes altres qüestions, a gent de fora que no són treballadors públics, probablement inclús amb molta gent de la que estiga treballant ara, però ho faran en condicions de pitjor qualitat de prestació del servei i pitjors condicions de treball. Eixe és el seu model i, des de l'altre, no el que deia abans la senyora Johnson d'objectiu prioritari clar dels llocs de treball. Al revés, es destruïxen i es fan més precàries. Gràcies, senyor Torró. Honorable consellera. Gràcies, senyor presidente. Mire, senyor Torró, jo crec que usted debe diferenciar efectivamente entre lo que son encomiendas y lo que son trabajos que se están realizando en la consellería o en otras consellerías de potestades de funcionarios o de ejercicio de potestades administrativas. Mire usted, el ERE se plantea y lo viene, está perfectamente determinado en la memoria que se entregó hace dos semanas y que se está en estos momentos hasta el día 10 de diciembre discutiendo con el comité de empresa las causas y los objetivos. Y hay causas generales. Y hay causas porque, evidentemente, ¿qué es Baersa? Baersa es una empresa pública, es un instrumento de la Generalitat para llevar a cabo determinadas encomiendas, un instrumento jurídico público y un servicio público. Si hay reducción de encomiendas del dinero de las consellerías, debe haber reducción de personal. Eso es el abecedario de estas cuestiones, aparte de cumplir la obligación presupuestaria de estabilidad presupuestaria. Claro que hay un modelo. Yo lo he explicado centenares de veces en esta Cámara y en comparecencias en comisión. Y volveré a explicarlo. Mire usted, si pudiésemos privatizar una gestión pública indirecta, que les digo y les vuelvo a repetir que está previsto en el ordenamiento jurídico español, en la ley de contratos, desde hace más de un siglo, no quepa la menor duda que lo haríamos. Pero precisamente no hay negocio en estas cuestiones. Y por eso lo que hace la Generalitat Valenciana es, a través de Baersa, llevar a cabo una reestructuración de su empresa y, en este caso, de la empresa pública Baersa. Claro que se puede hacer lo mismo con menos personal, claro que sí. Se ha conseguido, por ejemplo, en consellerías, agrupando y unificando consellerías y siguen exactamente el mismo modelo y gestionando. Se ha conseguido en parques naturales. Creía que usted iba a hacer referencia a los directores conservadores de parques naturales. Veo que les queda claro, menos mal, algo hemos conseguido. Después de un año que ustedes tengan claro los directores de parques. ¿Sabe usted que reducimos de 17 directores de parques a 12? Ahora, como ven que estamos reduciendo, eso no les importa. Será el comité de empresa el que determinará los criterios cuando se apruebe con acuerdo o sin acuerdo y se llevará a cabo. Mire usted, Baersa tiene un 80% de su gestión o su actividad por encomiendas y solo un 20% restante respecto de personal y de gestión. Las encomiendas son de distintas consellerías que han visto reducido su aportación y, por lo tanto, es obligación de Baersa reducir el personal. Si no, ¿quién paga ese personal? Usted se preocupa también no solamente por los espacios naturales, sino por el resto de personal de Baersa, que como no tenía línea presupuestaria o crédito y han ido acabando las encomiendas y no se han renovado, se ha ido fuera. ¿Se está usted preocupando por eso?
¿Se está usted, ustedes preocupando por el sector privado, por la destrucción de empleo? No se preocupan. Nosotros proponemos un modelo que va a permitir atender los espacios naturales, unidades de gestión donde técnicos y brigadistas y unidades de brigada podrán atender uno y dos parques. Eso se le llama racionalización, eficacia y eficiencia. Ese es nuestro modelo. Ustedes ganen en las urnas, que es donde se gana en una democracia, y apliquen su modelo catastrófico, que donde lo han aplicado en Cataluña ha sido un desastre. Muchas gracias. Gracias. Gracias, señora consejera.